els seus carrers, la seua natura, la seua gent. Gandia ha sigut i és un dels llocs més importants del territori valencià, mantenint viva la seua cultura al llarg dels segles, i és que darrere de cada façana hi ha una història que contar. Un clar exemple és el convent de Sant Roc, un dels edificis més destacats de la ciutat i que ha experimentat diverses transformacions des dels seus inicis. L'última d'aquestes està relacionada amb el Pla de Recuperació del Patrimoni. El Pla de Recuperació del Patrimoni és una proposta que va vindre en els anys 80 en paral·lel a el que havien fet altres ciutats, especialment en València. En aquest moment havia una voluntat de recuperar un patrimoni que estava, més que oblidat, estava un poc desperdigat i no havia aquest sentiment de protecció. I una sèrie d'arquitectes i sobretot uns polítics ja conscients de la necessitat de recuperar el patrimoni històric d'una ciutat com Gandia van començar a proposar accions sobre tota la ciutat. L'objectiu dels nous edificis que es construeixen són molt variables. És a dir, per un costat està la necessitat d'equipar la ciutat i per un altre costat està el que és la revitalització d'una ciutat. Els monuments és evident que són els béns d'interès cultural que diguem ara, abans es deia monuments històrics, tenen que anar recuperant-se i restaurant-se més o menys en la seva integritat. El més important és que no se vol buidar el centre, que continue viu, que continue vivint la gent, i no passa com en altres ciutats que el centre està absolutament abandonat i la gent va viure a lo que és la perifèria. La veritat és que Gandia ha sigut un dels exemples pioners en el que seria la recuperació del seu centre històric. El pla de restauració engloba diferents edificis, entre ells l'Hospital de Sant Marc, l'Alqueria del Duc o la Casa de la Marquesa. Aquests, junt amb el convent de Sant Roc, constitueixen avui en dia un emblema per al patrimoni històric de la ciutat, havent-se convertit en un museu arqueològic, casa de la cultura, centre de desenvolupament turístic o biblioteca municipal. Per exemple, en aquesta representació de l'actual Biblioteca Central de Gandia podem veure les diverses transformacions que ha viscut l'edifici. El convent es va construir al segle XVI gràcies a fra Francesc de Tolosa. Tanmateix, a l'any 1835, els franciscans del convent es veuen obligats a abandonar l'edifici per causa de l'ordre de supressió i l'Ajuntament instal·la uns jutjats i una presó. A més, a finals del segle XIX es fa una beneficència per als necessitats. Més endavant, a partir de 1970, es dediquen altres parts a un primitiu museu arqueològic i a l'Organització Juvenil Espanyola. Finalment, totes les zones s'unifiquen amb la creació de la biblioteca al 2001. Sens dubte, els edificis de Gandia han patit una evolució important, però el que més ha calat en la memòria dels habitants és el convent de Sant Roc, per totes les històries que ha albergat en el seu interior. A mi, quan van fer el referèndum per la reforma política, que era el 14 de desembre del 76, si no recorde mal, aquelles hores per iniciar el procés de la reforma política, un grup de gent es van dedicar a posar cartells i a pintar contra la llei de reforma política. I a les 3 del matí em van portar al quartet de la Guàrdia Civil acusant-me de que després de les 12 havia estat fent jo campanya en contra del referèndum. Llavors em van portar així i em van tancar així era la presó del Xusgat. I l'última experiència que tinc jo així és quan em vaig casar, perquè em vaig casar pel Xusgat i aleshores el Xusgat era una sala que havia 4 files de cadires, una taula com si fos de professor, era un crucifix darrere i un jutge, i es va dedicar a llegir-me tots els drets de la dona, cosa que estava bé, perquè allò era l'any 84. Un altre ús que va prendre l'edifici del convent de Sant Roc va ser el de museu arqueològic, degut a la necessitat dels habitants de mantenir la memòria històrica de Gandia. Cadascú que tenia afició per l'arqueologia agarrava la col·lecció d'una cova o d'un castell o del que fos i es feia una vitrineta
i el material estava sense llevar, sense ordenar cronològicament ni culturalment, però bé, un material ben interessant que va ser la base de l'actual Museu Arqueològic. Hi va haver un pas intermedi en l'any 89 que va haver un episodi de gota freda. Estaven obres en l'edifici de jutjats per a fer la biblioteca nova, la biblioteca central, i va caure moltíssima aigua fins a la planta baixa on teníem els despatxos. Això va precipitar que haguem de traslladar-nos provisionalment a un altre lloc. I allí vam estar ja redactant el projecte museogràfic per a instal·lar-ho a l'actual MAGA, no? A l'antic Hospital de Sant Marc. A mi me se va habilitar un despatxet allí junt al reter de la policia. I per entrar era curiós i graciós. Havies de pitar, eixia un policia i per un finestronet el reconeixia i el deixava entrar al teu despatx, que estava allà al costat. A la dreta anaven els presidiaris i a l'esquerra anava jo. El primer dia que m'obrin el finestró el policia i dic, mira, soc tal. I què soc? Treballa ahir. I em diu l'home, tu eres el nou antropòfago? Jo vaig quedar així i dic, ui, tenim tasca que fer pel patrimoni, no?, així en este poble. Junt amb la funció de jutjat i presó, el convent de Sant Roc es va afegir al 1874 la de beneficència, idea de Francesc Moran i Roda, un dels grans propietaris de finals del XIX, que al seu testament va deixar un fons per a construir-la. La beneficència era una part privativa de la ciutat de cara als desahuciats, perquè la gent que havia allí pràcticament no tenien famílies, solament alguns d'ells tenien amics d'infantesa, havien allí mutilats de guerra, o sigui, pràcticament era un espai molt reduït. Havien personatges pintorescos, com Cola, que era un personatge robust, però tenia sempre una sonrisa que allà on anava feia enseguida de rogle. Es passejava tots els carrers de Gandia i sempre amb una sonrisa però contagiosa. El motiu de tancar la beneficència és per recondicionar l'edifici, que era un edifici important i de molta capacitat, entonces l'Ajuntament decidí ja com reconvertir-lo en el que és avui en dia la biblioteca comarcal i això va ser un dels motius. Jo vaig viure el canvi de funcions d'aquest edifici des del principi. Jo vaig arribar l'any 82 a la ciutat i en aquell procés, que va ser dels anys 80 aproximadament, i transformar-lo a biblioteca o als nous usos que estàvem pensant de donar-li, vam haver de resoldre moltíssimes complicacions. La importància d'aquest edifici per a la història de Gandia ha sigut i és fonamental. Dedicar un espai important de la ciutat i un edifici emblemàtic de la ciutat a una biblioteca, això volia dir que estava apostant per una funció de biblioteques plenament europees, per potenciar i posar en el top 10 del servei públic municipal la lectura i els llibres. Jo crec que si aquest edifici canviara i donara un altre servei que no fos el que té, o lligat al que té, Gandia tindria un futur catastròfic. No n'imagine per a aquest edifici de cap altre de millor, ni més adequat, ni amb ni major utilitat que el que té ara. El convent de Sant Roc ha construït una gran història plena d'anècdotes, serveis i record, que avui en dia fan que siga un dels edificis més importants del patrimoni de Gandia. De cara al futur, podem assegurar que Gandia seguirà en constant renovació. Gandia seguirà construint història.